y reforzar y afillar les normes del Puig. Les comencem, pues, esta taula redona en la que se senten Toni Fontelles, Ximo Lanusa, Pasqual Martín Villalba i Vicent Carbonell. Per a la posta en escena, que bé podria ser un breu parlament sobre el que recorden d'aquest temps i des d'on estaven, des d'on assistiren o practicaven el valencianisme actiu. Si us pareix, un torn de preguntes d'uns 5 minuts i després continuarem allà. Pots comentar, Toni? Bueno, un poquet. Bona nit a tots. Sí que és veritat que efectivament doncs es necessitaven llocs molt més grans per a poder arreplegar-lo amb la gent que hi havia. Jo, per la meva banda, l'únic que tinc jo comenci relativament pront en el valencianisme, pràcticament en l'any, si les normes se firmaren, l'acte oficial se firmà en el 81, encara que se feren i se publicaren en el 79, jo ja portava prou de temps en el valencianisme, però únicament en el lingüístic, en el que hi havia entonces, que era l'únic que hi havia era el ratpenat. Jo estava fent els cursos en l'any 74-75, que van ser, o 75-76, no recordo exactament, però ja estava llegint-se allí per anar sorgint el que seria el germen del valencianisme. Des d'allí, també, de totes les maneres, això també, Manolo Jimeno, que a més recordo més aquestes històries, des del grup d'això també tingué el seu origen, si no recordo mal, va ser en reunions que se feien en el ratpenat. I la veritat és que en aquell moment, quan després de la ratpenat, Ximo com jo, vam estar formant part de la secció de llengua i literatura de l'Acadèmia de Cultura Valenciana, del Consell de l'Acadèmia de Cultura Valenciana, i des d'allí la veritat és que jo, que era el que pràcticament era l'únic de tots els que estaven per allà en la secció, crec que era l'únic que havia fet els cursos de la ratpenat, jo no sé si Manolo els havia fet, però crec que Manolo tampoc. Doncs jo la veritat és que quan estava allà notava, el ratpenat va ser l'única entitat que mantenia docència de valencià, eren valencianistes, però el que estaven ensenyant també era en valencià catalanitzat. S'escrivien les normes del tractat, les normes de Castelló, hi havia una sèrie de problemes a l'entitat, s'havia intentat valencianitzar un poc l'entitat, tot i que poc va ser quan sorgir d'alguna forma el llibre, després del llibre Miquel Adler de 1977, en defensa de la llengua valenciana, se planteja un poc també que el ratpenat s'acosti a això. El ratpenat, la veritat és que, així que després també ho aclarirem un poc, no ho acceptà, se feien una sèrie d'assemblees, al final el ratpenat, per mig de les assemblees que se convocaren, també la Junta, s'aprovaran allí les normes de l'Acadèmia com a institució que estava donant ja aquesta normativa. Doncs, d'alguna forma, ahir ha sorgit, independentment de que ja hi havia unes altres entitats valencianistes que funcionaven, el ratpenat estava ja, l'Acadèmia de Cultura Valenciana que havia aprovat aquestes normes, estava també el ratpenat que donava aquestes normes i aquesta forma de valencià. A partir d'ahir, d'alguna forma, es va començar a sorgir l'eclosió del moviment valencianista en els seus àmbits social, polític i cultural. A partir d'ahir és quan, d'alguna forma, pren força la idea, sorgir, si no recordo mal, un poc després són la coordinadora d'entitats culturals perquè ja hi havia moltíssima gent i va ser el producte de tot això i de les negociacions, de les converses que Pasqual suposo que contarà més perquè ell estava més en aquests tinglaus. Vull dir que ja s'aproven aquestes normes i s'adopten per totes les entitats i se fa l'acte públic en el Puig en 1989. Jo, de moment, ho deixaria ahir, jo vi què és el que feren, què és el que passa
aquest primer moment i cada un poquet ja que porti, després si ja pregunteu o aclarirem un poc més qüestions. Vale. Sí. Bona nit a tots. M'ha de gust de tornar-vos a veure, per així. Jo m'ha vingut, fa 30 anys. Jo era un bepiol, totalment, jo tenia 22 anys. I jo caic primer en Murta, la revista, recordareu la revista Murta, i a través de Murta és com m'incorporen en la secció, a través del contacte de Murta m'incorporen en la secció perquè Xavier estava en els dos pàgines, Xavier Cas, per ells, i certament jo estava un poc espantat de veure com és possible que una cosa tan important com la codificació d'un sistema ortogràfic per a la llengua valenciana no poguera tindre el ressò que hauria de tindre i que la pròpia Acadèmia tinguera recels d'un treball que estava fent la seva pròpia secció, una de les seues seccions. Jo m'incorporo, dic, en la secció en el moment de l'elaboració i la documentació formal de l'ortografia. A partir d'ahir me fique de cap perquè em va supondre una feina molt il·lusionant que a mi era una cosa molt bonica, això de la sensació d'estar creant una cosa nova, diferent, realment valenciana, i després tot aquell període que vam tindre gràcies al grup, gràcies a Pasqual en aquella època, de difusió de les normes, va ser realment magnífic, un temps fantàstic. Va haver un període de transició en el que l'Orrat, com ha dit Toni, estava en mans de Begut, la presidència estava apartada a mi de Begut, i vam intentar, diguem, anem a veure, si voleu dir-li, entre cometes, per les bones, vam intentar explicar la normativa i vam enviar dos per banda de l'Orrat i dos per banda de la secció. Per banda de la secció eren Laura García Bru i jo, i els explicàvem les nostres propostes. Ells, efectivament, jo tampoc pensé que eren catalanistes, simplement que era el que hi havia, i s'atenien el més possible a les bases del 32, i eren molt temerosos, la paraula corigosos però amb carinyo. Jo entenc que per a ells era un canvi, però era una proposta molt important. I recorda, clar, hi ha un xicotet problema, no vull que me malinterpreteu. Quan nosaltres ens ficaven a parlar-los de palatals i de ficatives i de soltes i tal, no sabíem per on anàvem. És dir, disculpeu-me, no és que jo fos el més sabut del món, simplement que jo sí que entenia el que estaven fent. I ells simplement el que veien era, bueno, sí, podria llevar-li la T, la TG, el J, però això de la reintroducció de la X i de la Y, això ens sonava un poc una cosa raríssima, una espècie de dimoni involucrat en la normativa. Vull dir, en tota la bona fe d'estos senyors, no arribarem a un acord. Però jo, disculpem-me, és que pense que no sabien el que estaven dient nosaltres. Clar, nosaltres plantegem un treball seriós, un treball científic, i en la idea que la societat valenciana tinguera a l'abast una ortografia per fi, que s'acoplara a la llengua valenciana i que responguera en la mida de lo que fora possible en esa balança difícil entre la llengua viva, la tradició, els nostres clàssics, perquè has d'anar utilitzant un munt de criteris i no eixir-te'n d'un criteri seriós. Jo crec que en aquella època per Manco va ser el que la societat valenciana demanava. I a partir d'ahir ja nomenar simplement un xicotet detall que jo crec que
aliè totalment a nosaltres, a la secció. L'acadèmia anava per una banda i la secció per una altra. Vull dir, l'acadèmia com que mai s'ha cregut la seva pròpia secció de llengua i literatura. I per això quan se va realitzar l'acte del Puig, claro, nosaltres firmàrem, us ha de dir, quan anàvem a adherir-nos a una normativa que firmàvem a nosaltres mateixos. Però se realitzaven, se feien les coses passaven d'esquemes a la secció. La secció era una cosa que estava ahí i tiraven mà d'ella quan interessava, més de realitat. Fins que ja per al moment en què passàrem olímpicament d'aquesta situació i en la creença absoluta de que el que hem dit sempre, ahir hi havia un problema polític i decidirem també, ja al llarg del temps, implicar-nos directament en una vinculació política o activa o dir-ho. I, bueno, ara el que creguérem, el que s'havia de fer. Si voleu, ho deixem de moment tenir. Bueno, jo vaig ser un dels culpables de tot allò. El valencianisme en aquells moments va ser un moviment que naixia de la ràbia del poble. El senyor Albinyana i tota la qüestió preautonòmica portaven al poble valencià a uns llocs que el poble valencià no desitjava, com era la Senyera, com era la denominació històrica del Regne de València, com era el tema de la llengua, etc. I naixé en el Ratpenat. Jo havia fet els cursets del Ratpenat, sent president del Ratpenat Segura de l'Alt, i el professor meu, que ho feia per correspondència, era mossèn Lluís Salcó. Jo m'havia fet un plantejament de si jo no sé escriure el que parle, soc un analfabet. Per tant, vull aprendre a escriure el que parle. I això em portava a matricular-me al Ratpenat. La primera fulla una mosca. Me'n recordo de l'ordenança del Ratpenat, en la plaça Manises, quan li dic de comprar la gramàtica, que era la de Carles Salvador, me diu, però no la compre així. Vaig a 3 i 4, i ahí la té vostè, més barata que sí. Ja va ser la primera. Ignorar nosaltres de lo que era 3 i 4 i tal, jo coneixia el seu primer, o vaig a començar a conèixer-lo entonces. Bueno, el cas és que es comencia els cursos, ja n'hi ha tal, la clausura dels cursos sempre era en el saló de la Generalitat, el saló de Corts, però jo me donava compte de que allò no era el que jo parlava. Que a més, en la gramàtica de Carles Salvador, com a exercicis anaven poemes de Salvador Espriu, de Joan Fuster, coses que jo diria, això no és guanya. I entonces parlien el meu mestre, Mossèn Lluís Salcó, i dic, escolta, això. I dic, tens tota la raó, Pasqual. Això és el que s'està donant, però de valencià té... Bueno, entonces me doné de baixa, clar. Però ja teníem el regomello de que en aquelles normes dites de Castelló i adulteraes no s'anava ningú puesto. A Valda n'hi havia altres moviments, com per exemple Editorial Torre, que portava Miquel Albert Nogueró i Xavier Cart, que eren molt més catalanistes que el que s'estava donant en el Ratpenat. Jo tinc una col·lecció, deixa mon pare,
estampetes editades per l'editorial Torre, que n'hi haurà una vintena o trentena d'estampetes que n'hi en l'Empordà. Bueno, total, que el poble valencià estava entonces d'aquesta forma. Va ser quan Miquel Noguerol reaccionà, i reaccionà perquè va veure a on el volien dur. Li varen oferir ser el representant en València d'aquell moviment, ell no volia i ho va replegar vostè. I ja va ser l'entrada de la catalanització a cara descoberta. Miquel Noguerol, en la seva reacció, va ser quan va escriure el llibret aquell en defensa de la llengua valenciana, que en realitat era un cant d'homenatge al pare Fullana, perquè la gran empastrà del valencianisme idiomàtic, anem a dir, per a mi va ser abandonar en el seu moment donat a Fullana les normes de Castelló, i d'ahir mos venen tots els mals, com els d'Almansa, però referits a la llengua. En el llibre de Miquel Noguerol s'obrien les perspectives d'unes noves normes i el grup d'acció valencianista, en una assemblea general celebrada per les escoles professionals de Sant Josep, que allò estava a reventar de gent, va ser quan se digué i s'ha adoptat que quan queden les normes de l'Acadèmia de Cultura Valenciana, el grup les tindria com a normes. I ahir va ser la primera entitat que abans d'eixir ja les normes se comprometé a adoptar-les com a tals. En efecte, com han referit així els companys, en el Ratenat no estaven molt dispostos, però sobretot no estaven dispostos per un problema personal de cels entre Miquel Noguerol i Emili Begut i Belenguer. No es podien moure, se tenien un cel de part. S'intentà per activa i per passiva, quan ja eren les normes, que el Ratenat les acceptara. Tant és aixina que Xavier Car i Paco Domingo li arribaren a oferir a Emili Begut el premi acadèmic de l'Acadèmia de Cultura. Però això només s'aprofità perquè ells es van agloriar me volen fer acadèmic, amic, mireu tant. Bueno, encara tirant fora. I això va ser dit. Hi ha anècdotes que l'altre dia en una entrevista que feia de la Magnificat, però no ho vaig dir. El dia que Paco Nieto i un servidor anàrem al Puig a comprometre el monestir a fer allí la replegada de firmes, va ser un dia històric. Anàrem, Paco Nieto i jo, en el seu cotxe. El comendador del monestir del Puig era tot el pare Juan de Beta, actual postulador de la canonització de Fra Joan i la Verge Obre, i al tornar, aparcant a la plaça de Sant Jaume, ens trobem a Borro Tarazona corregent, tancant la paraeta, i al costat en el bar de Taigui, què passa? Era el 23F. Pues el 23F va ser el dia que nosaltres tornarem i contactarem en el monestir del Puig per fer la replegada de les firmes. Mira que va ser una casualitat, però és històrica. Bueno, per fi se feu la replegada de firmes. Allò se desmadrà prou, perquè en comptes de firmar les entitats i personalitats del valencianisme, allà al final firmar hasta el docent del Parvalent.
dia per un anàlisi de la replegada de firmes d'aquell dia i la representativitat dels firmants. Ens veuríem algunes sorpreses, però bé. Bueno, el cas és que se feu la replegada de firmes, allò va ser un èxit i s'ha començat a treballar. Aquelles normes de l'Acadèmia de Cultura hi havia coses que no ens agradaven. A mi personal, per exemple, hi havia paraules que portaven hasta 2 accents. Tot portava accents. Allò era... Per dependre allò em feia falta, doncs li prenia més fàcil el xino. Total, que li vaig dir un dia a cas, mira, cas passó, me pareix aberrant. Però, si ho teniu que canviar, tardeu en canviar-ho, perquè el que no pot ser és que unes normes que hagi tret una entitat suposadament científica, com és l'Acadèmia de Cultura Valenciana, als 4 dies s'estiguen modificant i canviant les normes. Sí, no, però és que això és tal qual. Resulta que al poc de temps van consellera de Cultura Amparo Cabanes, d'Educació i Cultura. I anà el Xavier Cas, que no de l'Acadèmia, a saludar-te i a presentar-te, i Amparo Cabanes, la pobreta, li diu el mateix que li deia. En el cas de tant l'accent, no te preocupes. Al dia següent, ni un accent menys. I això és l'origen de la supressió dels accents que van fer el grup. I quan el grup diu normes del Puig, no està dient la veritat. Les normes del Puig portaven accents, bueno, no te duigues ni enterar. I això és així. Passaren científicament del tot al res. I així m'han estat fins que ara l'Acadèmia ha adoptat els accents a l'estil de les normes de Castelló. Bueno, jo era partidari de l'accent gràfic, anem a dir, pedagògic, perquè, per exemple, València Ciutat és una zona sumament castellanitzada i per ensenyar a llegir als xiquets el valencià i a escriure-lo en les vocals obertes o trencades, doncs l'accent és un auxili a la pronunciació correcta. Però ja que acaba la disciplina, i un accent, i un mig. Ara, de repente, sense encomanar-se ni a Déu ni al dimoni, mos van el mateix que feren tots, de la nit al matí, tots els accents fora, a ficar-nos els accents de les normes de Castellà. Bueno, la realitat és que entre tiris i romans la llengua valenciana se mormora. Eixa és la trista realitat, perquè els mitjans de comunicació social i els polítics i l'ensenyança en les escoles van fent mal que ens pese el seu camí. I mentrestant nosaltres els valencianistes, en comptes d'unar-nos i anar a una, barallant-nos entre nosaltres, el qual a mi me dol l'ànima. Així no anem a ningún puesto. Bueno, com dic, que després continuarem i passarà la paraula a Miquel Carmona. Ara se sent, no? Bueno, jo no sé, bona nit a tots. La veritat és que jo no sé què faig així dalt, perquè jo no tinc res que veure amb l'expressió de les normes de l'acadèmia, no tinc res que veure amb que entonces jo ni estava en el grup, no tinc res que veure en el que
ser la realització de l'acte d'adhesió a les normes de l'acadèmia, però explica així perquè Manolo, com jo resulta que tenia una còpia de l'acte notarial, i tal, me pots? Sí, clar. I diu, no, anem a fer una taula redona, tu podies vindre? I jo li vaig dir, no, jo vaig. Però jo, sí, efectivament, sí que soc un d'aquells que t'has enterat i ara te diré com vaig firmar jo. Jo soc un d'aquells que va firmar les normes, o sigui, l'adhesió a les normes de l'acadèmia. Però jo ja vaig manifestar públicament el segon congrés de Llengua Valenciana que jo no seguia les normes de l'acadèmia perquè consideraven que eren un fracàs i que no s'ajustaven les normes de l'acadèmia a lo que era el parlar del poble valencià. Però contestant ara, aquesta és una breu introducció sobre el per què estic així. Contestant a la pregunta del moderador, jo en aquell entonces, fa 30 anys, tenia 35 anys. I jo estava en Alcoi. Podria considerar-se que soc com qualsevol de vosaltres, de la majoria del poble valencià, no? Jo era un valencià de peu, en un sentiment valencianista, que estava treballant en Alcoi, era funcionari del Ministeri d'Agricultura, destinat allí, i treballava, la meva funció era el desenvolupament de l'agricultura en el que era la comarca de la muntanya d'Alacant. Entonces, en aquells entonces, que ja s'havia instaurat la democràcia, crec convenient de recordar un poc això per situar-nos en el moment històric i del per què crec jo que se van fer aquestes normes. Me corregiran, així aquestes persones més qualificades i més coneixement, perquè han dit coses que jo desconeixia totalment fins al moment, però jo vos vaig a dar la meva opinió. En aquell entonces és ben cert, el poble valencià sempre ha sigut, el gran defecte del poble valencià és el desconeixement del que és la pròpia cultura valenciana, el desconeixement de la nostra història, el desconeixement de la nostra llengua, o sigui, no l'hem estudiat mai, en les escoles ens ensenyava en el batxillerat, pues sabeu, la història d'Espanya i la llengua castellana. El que passa és que els que havíem mamat el valencià en casa, el parlàvem tant en casa com en l'escola quan hicíem el recreu més xiquets i de més, i a la família, perquè tota la meva família era valenciana parlada. Entonces, clar, jo tenia aquest sentiment de valencià que crec que és el que passava en aquell entonces a la majoria del poble. Però no érem gent preparat, el valencià per naturalesa ha sigut sempre apolític, un gran defecte també, perquè quan vingué la democràcia ni sabíem el que era la política, no ens havíem preocupat, no teníem partits polítics. En València no existia, com en altres comunitats autònomes, un passat històric reconegut polític, i és més, les tendències o bé d'esquerra, el que sí que és cert és que la gent major que se considerava d'esquerra o de dreta tenien tot sentiment valencianista, però la gent jove que tenia els sentiments d'esquerra, inclusive molts que tenien sentiment no d'esquerra, però que havien anat a la universitat, resulta que ja havien sigut inoculats en un virus del pancatalanisme i que si per un costat tenien un sentiment polític d'esquerres o de dretes, era curiós que hi havia una gent universitària que havia sigut manipulat en l'aspecte cultural del pancatalanisme. Clar, què ocorreix? Que els partits, quan se crea ja la democràcia i s'instaura l'Espanya de les autonomies, els partits d'esquerra valencians declaren públicament que la llengua que tenim així és la catalana, que la cultura que tenim és la catalana i que els símbols que ens diferenciaven a nosaltres eren els que avui són catalans, o sigui, la quadribarra. I en el poble, encara que algú pogués ser d'esquerres o de dreta,
aquestes coses li xocaven, perquè anava en contra del que era el seu sentir propi. I jo era un d'aixòs, no? Jo era un d'aixòs. I entonces, allí en Alcoi, pues clar, Alcoi, que era un bastió del pancatalanisme, perquè allí n'hi ha hagut molt de pancatalanisme, jo me'n recordo que allí, en l'època predemocràtica, a uns actes on se nos varen donar les bases de Manresa, que me'n recordo que encara tinc les bases de Manresa i ni me vaig enterar, us ho dic en tota naturalitat. En aquell entonces era, no sé si, no, Lluís Llach, no sé si és posterior, era molt altre, o sigui, en fi, uns cantautors... No, Raimon no són molt. Bueno, Ovidi Montllor sí que ha actuat també, però bueno, vull dir-vos que el desconeixement que jo com a valencià de peu, que tenia un sentit valencianista, era molt de l'any, perquè m'havien donat això, havia vist, després ara quan dic, collons, si tenia el mapa dels pallassos ahí darrere, i jo ni m'havia enterat, ni m'enterava. Això és per a situar-nos en el context i en la situació d'aquell. Però clar, jo, que per a la meva feina necessitava, o sigui, utilitzava els mitjans de comunicació, la premsa i la ràdio, com a valencià, entonces, jo aprendi el valencianisme a través del que apareixia en premsa. Me documentava tot el valencianisme, me llegia tots els diaris, i diguem, la meva font del valencianisme va ser a través de premsa. Me comprí, quan se creà la democràcia, la gramàtica del Gran Penal, que per cert era de l'any 77, que era la catalanista. I va escriure. I entonces, com tenia la creença que se nos havia inoculat a tots de que parlàvem mal el valencià i que no sabíem escriure, clar, jo no havia escrit mai. Clar, jo escric el primer article que escric en valencià era el nom del vocabulari de l'enciclopèdia de la regió valenciana, pensant que allò era valencià. Català, o sigui, vull dir-vos, per a situar-nos en el tal, o sigui, el meu desconeixement inicial, fins que a poc jo me vaig donar compte a través del que llegia en els mitjans de comunicació de que hi havia un sector que ens estava informant de que la realitat del valencianisme era una altra distinta a la que s'estava divulgant també en la premsa al sector pancatalanista, no? I entonces, clar, jo, com tinc el sentiment valencianista, vaig a deprimir i a replegar les informacions dels sectors valencianistes de la premsa i me crec la meva pròpia consciència. En aquell entonces hi havia, en el diari Ciutat d'Alcoi, el que jo anava a totes les hi havia un que tenia la senyera darrere, tots els demés eren punk, i n'hi havia un que tenia en la seva esquena la senyera. I jo dic, però jo tu eres com tu, o jo soc com tu. Y entonces me presenté y me dije, mira, pues nosotros somos un grupet de valencians así, que formen parte del Grup Cultural Alcoià Reina de València. Y me apunté a ellos. Y allí están, en el Grup Cultural Alcoià Reina de València, que tenían contacto en aquel entonces en Esgàrbia, que era en Montllong, el Pepe Bornat, que estaba en aquell entonces com a salesià en Alacant, en Ricardo García Moya, que formava part dels d'Alacant, doncs nos reuníem i tal, i allí m'arribava a mi el paper timbrat de l'Estat en el que seria que si nos volíem adherir o sigui, apoyar les normes de l'acadèmia. I així és com jo dir-me les normes de l'acadèmia, perquè per a mi era la necessitat que tenia com a valencià de que hi haguera un ent de prestigi que poguera aprofitar-nos per a defendre l'autoctonia, la diferenciabilitat i la independència del valencià front al poder fàctic, polític, econòmic i cultural pancatalanista, que era el que més importància tenia.
Yo, estaba ahí en la academia y estos seguían valencianistas y bien que defendían lo valencià, pues yo firmé y me vaig adherir a les normes en aquell entonces de l'acadèmia. Després, si acas, Moltes gràcies. Anem a veure, ha fet un tema o una pregunta que a lo millor no està ben explicat, però vaig intentar-ho. Esteu d'acord en aquestes normes tal i com estan i reforçar-les i difundir-les tot el que puguem? O, a més, considereu, com jo mateixa, com estic molt d'acord, que n'hi ha la imperiosa necessitat d'adaptar i actualitzar el llenguatge escrit al parlat en un primer pas, per a facilitar la seva extensió i divulgació. I, molt important també, diferenciar-lo del català, que ens imponen. I ja en una segona etapa, i sobre un bon número de parlants i escriptors, anar polint-la i donant-li lluentor. I si voleu fer-la més elitista, encara que si el número d'escriptors és elevat, ells mateixa, l'escriptor sempre vol diferenciar-se. La seva idea és diferenciar-se dels altres, destacar i fer-se de notar. I ells, si hi hagueren molts escriptors, ells mateixa anirien fent-la més elitista a soles i en naturalitat. O sigui, vull dir, esteu d'acord amb les normes o penseu que seria bo l'anar corregint-la i fer-la més vulgar en aquest moment? Una llengua vulgar en el sentit del pobre, del vulgar. Bé, comencem. Anem a veure, n'hi ha la qüestió prèvia, però bé. Jo en principi no soc partidari de tocar-la, la normativa està bé com està, per una senzilla raó. No la modificació que feu posteriorment a la secció de llengua i literatura, per la qual el senyor Ximo Lanuza i jo estem en el carrer, perquè ens agrairem una carpeta, ens envia una carpeta, agrairem els servicis prestats i que moltes gràcies. Doncs bé. I això va ser el que ha comentat Pasqual, que se reintroduïren els accents. Un xico de matís. No hi ha ninguna paraula en l'anterior normativa que portava dos accents, però bueno, això és l'anècdota. Bé, va, no vaig a discutir-ho més. Jo no soc partidari de modificar el que se modifica després de la firma de les normes del Puig, el dedicar la sentència i deixar la sentència contestativa i tot l'altre conforme està, per una senzilla raó. Ja he advertit en múltiples ocasions i en altres llocs on se m'ha cridat i hem parlat del tema, que això és una qüestió, així el catalanisme és una qüestió de canvi generacional. Està ahí, que estem ja. Vull dir-te això, si hi ha aquell moment en el qual a l'acadèmia, a l'ordenat, al grup d'acció, a les normes, al valencianisme, tot això ho coneixia potser un 50 o un 60% de la població valenciana, quan dic valenciana dic castellà i alacant també. Ara, si farem aquesta enquesta, probablement tindríem un 10% ja. I no parlem ja entre les xiques d'escola i les noves generacions, perquè ja ho ignoren de forma total i absoluta. Per tant, estar discutint ara un canvi o no canvi, o si fossin més floretes o menys floretes, jo crec que això, per mi, ja no és el debat, i el debat és lo inexorable, que és el canvi generacional. I això el catalanisme ho sabia perfectament, se juga en això, els mitjans de comunicació que en un principi, en un primer moment apoyaron el valencianisme, tot hi ha que dir-ho, després se dedicaren a afonar-lo, però a afonar-lo, i no és metafòric, i a poc han anat desapareixent. Ha passat pràcticament una generació, no ha passat encara del tot, però poc més o menys si se compta en 15 anys una generació, l'aprovació de l'ADN i tot això, en 15 anys més, probablement, el valencianisme com a tal serà absolutament residual. Això ho he dit ja fa més de 10 i més de 15 anys, perquè els canvis socials són així. Tots ells estan discutint l'altre, com vostès comprendran, jo no me vaig a parar a discutir-ho ja. A veure, la
resposta meva és igualment negativa. És dir, no, jo no estic disposta a un canvi. Sí que és cert que jo sempre he dit que la normativa podria haver anat més enllà. Això és cert. Podrien haver-se fet uns altres retocs o el que vulgueu. Però tot canvi, o sigui, cap canvi ha de ser capritxós, aleatori i efectivament mireu a què ha conduït l'últim canvi. Efectivament no podem estar canviant contínuament. Una perquè el desprestigi seria immediat. S'ha criticat el primer canvi accentual, s'ha criticat el segon canvi accentual, si tornem a fer canvis estarem sempre tirant-nos pedres a la nostra tura. Un sistema ortogràfic, és que jo no sé, però m'agradaria que vos plantejar una mica. Anem a veure, vaig a fer un sistema ortogràfic. Això no és ficar-se, doncs mira, anem a fer això. Vale, és que està guai, que xulo. Vale, vinga, tu. No, és dir, és una cosa sèria. Has de comprovar tota la casuística. Has de veure que no t'exafes els dits, que no entres en contradiccions. Si així i tot hem caigut en contradiccions, en xicotetes coses, que, bueno, afortunadament la gent no s'entera, però sí que tenim contradiccions. Però per què? Perquè la elaboració d'un sistema ortogràfic per a una llengua és una cosa molt complicada. Després hi ha una altra història, és d'on partim. Tu pots partir, hi ha distintes maneres d'enfocar un sistema ortogràfic. Tu dius, anem a posar per cas, els dos mètodes bàsics són o bé partir d'un sistema, d'un dialecte fort, central, etc., que tinga la seva tradició, en el nostre cas era la pitzat, o bé recórrer a lo que feu la secció. És a dir, buscar un sistema genèric que implicara a la màxima quantitat possible d'usuaris. Està clar que si plou en aquest camp, és possible que no plou en aquest. És a dir, que no tots al final estem contents en tot. Perquè en tot el territori valencià hi ha moltes modalitats, moltes variants, i sempre hi ha algú de Murla o de Finestrat o de no sé on, que resulta que aquesta parauleta, aquesta C, aquesta L, jo no dic... Entonces, perdó, en aquest cas, quin sistema ortogràfic hauríem de fer per a que englobara a tots els usuaris? És a dir, això és el que hem de pensar. Un sistema ortogràfic no representa a tots els usuaris, sinó a la llengua més genèrica, més comuna. Sobtat, en aquella època la pitzat estava molt denostat, moltíssim, inclús pels propis episapagans. Per tant, pensàrem i creguérem que la forma més adequada era buscar aquest equilibri entre el valencià general, la tradició, el valencià general, la tradició, els clàssics, i dins de lo possible, el que més s'acoplara al valencià del carrer. Mai se pot contentar a tots. Jo tinc unes preferències, hem discutit molt en la secció per un munt de coses, i aquest és un sistema que ens ha servit, és un sistema que s'ajusta al valencià genèric. Per favor, vull utilitzar aquesta paraula i subratllar-la. El valencià genèric, no hi ha necessitat en aquest moment de fer canvis en qui el fa, com, a on, quan, per què, per a qui, per a què. Repleguem forces i no les desbarrafiem inútilment, per mi seria inútil. Bueno, jo estic molt d'acord amb tot el que s'ha dit. De totes les coses, jo soc poc amic de les mitologies. L'ortografia és una part de la gramàtica
símbols el que se parla. Jo en això estic d'acord amb Miquel Noguerol, que se diu llengua, no se diu llapissera, ni paper, ni bolígrafo, perquè és el que se parla. Si en València haguera hagut una acadèmia de la llengua valenciana com cal i que estiguérem a punt de poder-la crear i se malbaratà per inconsciència per a mi de dos senyors, lo important hauria sigut anar precisament poble per poble arreplegant el valencià viu i anar-lo recopilant i anar-lo marcant. Ara, això és un error tremendo, això significa diners, compte avui en dia a l'Acadèmia de Llegidors de la Llengua, però no s'ha fet. No s'ha fet. Jo m'ha criat en un poble de la Marina, i hi ha quantitat de paraules que me'n recorde, jo se les trasladava a Miquel Noguerol, que anava fent una espècie de calaix de paraules, i es sorprenia de la puresa del valencià. Per exemple, cigala, el que així diguem cigales, allí li diuen gramantos. Perquè que l'autèntica paraula és gramanto. I la cigala és una altra cosa, que allí li diuen sabaca, o cigala no queda. Per exemple, estic espalat, va dir que m'han llastimat. Doncs són paraules vives i que se devien de replegar. Clar, el que no se pot és imposar així les paraules d'allà, però en un vocabulari valencià com cal, i sobretot si algun dia n'hi ha un diccionari com cal, sí que devien d'estar replegats i explicats. De totes les maneres estem en un moment en què la batalla de la llengua conec a moltíssims valencianistes i valencianistes gens dubtosos que per desgràcia la donen per perduda. I se perd no per la intel·ligència de l'enemic, sinó moltes vegades per la borrera nostra. Jo me'n recordo perfectament, després d'una manifestació de les grans que feien, que passaven per la porta de la Generalitat, i el president preautonòmic, Enrique Montsonís, necessiten parlar amb vosaltres. Crec que tinc l'assumpte solucionat. Us espero demà de 9 del maig. Al dia següent, anem a la coordinadora i ens diu, crec que la solució està creat en l'Acadèmia de la Llengua Valenciana. Per a que es comenceu a funcionar, així teniu este calor de diners. I quan s'acabe, fiqueu a canyes. I es queden tots, la mar de sorpresos, agradablement sorpresos, i quedarem en reunir con la coordinadora. Quina no és la nostra sorpresa? Bueno, Montsonís ens digui, jo me vaig a permitir a donar-vos un consell, després vosaltres feu el que vulgueu. I és que en aquesta acadèmia en democràcia sempre se guanya per majoria. De cada 10, doncs 8 vostres i fiqueu 2 dels altres per a involucrar-los en les votacions de l'acadèmia, per a involucrar-los, però que se guanya sempre el que se deu guanyar. Quina no és la nostra sorpresa quan
Xavier Cas y Félix Oscar Paco Domingo de Valencia 2000, Cas, que entonces era presidente de los Rapenat, se negaron en enredo a que se creara la Academia de la Lengua Valenciana. Que no. Que lo que calía era que aquí vinieran se tornaren a matar per ahí dedicar llibres y cosas y tal. Claro, nosaltres que veiem que la creació d'aquesta acadèmia, que podia ser el núcleo, anem a dir, el núcleo de la fundació, la secció de llengua i literatura de l'Acadèmia de Cultura Valenciana, però que allí entraren com a acadèmics pues Mossèn Lluís Alpont, Mossèn Almillana, Ampol Ramon i García, una quantitat de gent que treballa, que maneja la llengua valenciana, que sabien de la llengua valenciana un muntó, perquè jo dubte que hi haguera persona que sabera més de la llengua valenciana en aquell moment que Mossèn Lluís Alpont. Bueno, total de que se negaren el redó. Com la majoria d'entitats o el resto d'entitats culturals del Regne de València eren partidaris del sí de l'Acadèmia, què feren? Piam, no se convoca per res a la coordinadora. Passava el temps, passa un mes, i nosaltres dèiem, bueno, si n'hi ha que donar la contestació al president autonòmic de València, encara que siga per educació. I entonces nos reunirem, me'n recordo jo, en el carrer Lorca, cuya entitat cultural era també el membre de la coordinadora i molt valencianista, allí era Paco Nieto, també. I les comencem que sí a l'Acadèmia, i Paco Domingo, que representava també a Xavier Cas, que no digué, que no a l'Acadèmia. Bueno, però no, per què? Perquè Cas diu que això és una cosa política, i és una creació política, que per tant no a la dependència política. Resulta l'Institut d'Estudis Catalans com per inspiració política. I l'Acadèmia de Cultura Valenciana se crea per inspiració política de la Diputació Provincial, o sea, que no és ni de Castelló ni de Alacant. És de la província de València. Che, no sigam aixina i anem a fer una cosa com cal. Y entonces nos dije, vosotros seréis los responsables de romper la unidad de las entidades culturales valencianas. Pues diga, que le den 11 entidades, 2 que sí y 2 que no, y les 11 es el que trencaven la mitad. Es el que trencaven la mitad, os diga. Bueno, no obstant, allí se queda en demanar audiencia a Mossolins y anar a dir-li que sí. Paco Nieto anar a demanar audiencia, se queda, nos vingueren fa un dia, anar en ese dia, no vinga Cas, no vinga Paco Domingo, i hasta anar se nos queda la cara idiota que no encara tinc. Perquè nos recibís Mossolins i dic, bueno, jo crec que vostès estan equivocats, però en fi, el que vostès vulguin, jo li vaig a dir. Resulta que és que un dia o dos abans havien anat Cas i Paco Domingo, havien tornat el taló, que era depositari, Vicenç Baixauli, li havien dit que no a l'Acadèmia. I així se li treu l'opció de tindre una acadèmia de la llengua valenciana. Tristament, Cas, intentant hinchar-nos el rotllo perquè no a l'acadèmia, havien organitzat un sopar de l'Astòria
entre els tres tenien més anys que el Micalet, que era una cosa política. Ells no tenien altra mania només que aquesta creació d'aquesta acadèmia proposta per Monsonis era una acadèmia política. D'ahir el meu cabreix, quan ara se crea una acadèmia eminentment política i que han tragat en el carro i la carreta. Ells és el meu cabreix personal. Bueno, total de que se desfeu aquella opció de tindre una acadèmia de la llengua valenciana. Per això dic que més que guanyar els altres, han sigut la nostra burrera la que ha anat cap arrere. Jo dic que no me torne ni un consell. I en fi, passa la paraula a Miquel. Bueno, jo estic d'acord en les paraules que ha dit el moderador. O sigui, soc totalment partidari de que se modifiquen les normes de l'acadèmia. Comprenc que Ximo i Toni, que en certa manera que són els pares, no sé si diguem directes, però supong que per lo macos, els peons que més treballareu en aquest aspecte, a la vista de lo que arreplega Borja Cremades Marc, o sigui, Francesc de Borja, quan analitza, diguem, el que són les distintes normatives existents sobre la llengua valenciana, reconeix el gran treball desenvolupat per aquests joves ratpenatistes, estudiosos i llicenciats, o no sé si alguns s'han acabat o tal, en fi, coneixedors de la temàtica, que fareu unes normes, corregim-me si això no s'ajusta a la veritat, però a mi sí que m'agradaria realment saber, i que vosaltres que estiguéreu en el quid de la qüestió, diguéreu què i quina fos la influència de Xavier Cas, perquè això potser ens donaria solucions a lo que acaba de plantejar este Pasqual, i per què les directrius quines foren per a arribar a aquesta normativa que per a mi no deixa de ser sinó, i vaig a limitar-me per fer-ho més ràpid, el que ja vaig dir en el segon congrés de llengua valenciana, que la història se repeteix. Ja en l'època de Fullana n'hi havia dos bandos encontrats, els partidaris de la llengua vulgar i els partidaris de la llengua clàssica. Fullana, a pesar de que n'hi hagueren algunes assemblees multitudinàries en què la gent tingué l'opció de poder opinar, al final arreplegar consideren un totus revolutum, arreplegar un poc l'opinió de tots, però en certa manera, en comptes d'haver seguit la normativa vulgar, com diu Ximo, basada en el dialecte apitxat, s'inclina per la de la zona d'on ell era, de la muntanya d'Alacant, que era més pareguda a la dels clàssics. Jo, com vos dic, crec que les normes del Puig són el resultat de l'intent d'uns valencians vinculats al moviment culturalista valencià que havien tingut grans lligasses en els catalans a través dels xocs florals. Així m'estic referint a Casp i a Bernadó.
Estos, donant-se compte de les connotacions d'absorció o assimilació lingüística i política, volgueren desmarcar-se d'aquesta tendència, buscant la col·laboració i apoyo de joves llicenciats de sentiment valencianista, de la instrucció universitària catalanista. I dic això perquè, lògicament, aquestes persones estudien a la Universitat de València. I no n'hi ha que oblidar que la Universitat de València fou colonitzat pels catalans en l'única missió de catalanitzar i impondre el pancatalanisme en València. I crearen unes noves normes per a diferenciar-nos més encara del català que eren les normes del 32, però sense arribar a ajustar-se a l'autèntic valencià de nostres dies. Supon que deuria ser molt fort i tal volta degradant per als majors com Castro, per a que abandonara aquest sello distintiu de persona cultivadora de la llengua de poeta de guant i se l'encarcetara com a representant d'aquest poble valencià vulgar del vesprà i nosaltres dels poetes d'Espardenya. D'ahí que se quedara el que podríem considerar com els germens d'aquest tercerbillisme que propugnen gran part d'aixos que volen ser cultistes i nacionalistes. Jo, que l'any 1981 no vas dubtar en adherir-me i apoyar en la meva firma a l'Acadèmia de Cultura Valenciana i especialment en quant se referís a l'altat per la mateixa respecte a les normes ortogràfiques de la llengua valenciana, des de fa prou de temps i vist que a l'empart d'aquestes normes ortogràfiques que no diuen res al respecte s'ha publicat un vocabulari diccionari en el que apareix una lexicografia que no s'ajusta al valencià popular i deixa d'utilitzar-les. En aquests apartats que s'assemeixen al català. O sigui, jo el que m'aprofita de les normes de l'Acadèmia ho arreplegui. I en aquelles que se pareixen al català, les abandonen. Com són, per exemple, els guionets, etc. Per tant, voler assignar la lexicografia que utilitzava els nostres clàssics per les normes del Puig és una altra mentida que compara gran part del valencianisme que volem tindre unes normes diferenciadores del català. La lingüística moderna ha demostrat que primer fou la llengua parlar que l'escrita i que, per tant, la segona deu amoldar-se a la primera. Així com l'estudi de les llengües es deu fer directament sobre ells en base al parlar del poble, relegant a segon terme l'estudi sobre els texts morts de l'escriptura. Així ho refleixen les obres d'August Schleicher, Ferdinand Saussure, Joshua Fishman, que Ximo l'utilitza molt en el seu llibre, i Eugenio Coseriu, catedràtic de la Universitat de Tübingen, que en Teoria del llenguatge i lingüística general diu que en l'assumpte referent a la normativització i normalització és dir, que clarifica meridianament que si la gramàtica normativa supostament valenciana no coincideix en la llengua d'un poble ni en la literatura clàssica, no són estos els que deuen rectificar, sinó la gramàtica normativa és la que deu adaptar a l'ús normal i a l'evolució natural de la llengua. O sigui, i jo, lògicament, no tinc els coneixements que tenen els pares de la criatura, però sí que m'he preocupat en llegir i veure el que diuen catedràtics, lingüístics, etc., filòlegs, i que estan dient que el que deu ser, que el que deu d'amoldar-se és no el poble a la norma, sinó la norma a lo que diu el poble. Per tant, a mi, que jo considere i considerem aquí en primer moment que les normes de l'Acadèmia foren una porta oberta a l'esperança i al desig que teníem alguns valencians, avui, per a meu entendre, considero que ha sigut un fracàs i que, per tant, deuen de modificar-se. I és més, els recordaria als amics Ximo i Toni les conclusions que se van traure en el segon congrés de llengua valenciana. Vaig a invitar a llegir el que es diu al final del resum que diu: fa necessari un reforç de la normativa del valencià i, aprofitant la circumstància, unes modificacions més pertinents en la intenció d'acostar el còdic escrit al còdic parlat. Algunes de les propostes plantejades a través de la ponència de Ximo Lanusa, les comunicacions de Joan Romero, Rico Sogor, o qui parla, en aquesta direcció senyal. Per això instem
Per això instem a que l'ente encarregat de la codificació de la llengua valenciana consideri aquestes propostes i actualitzacions per adaptar-se a l'evolució de la llengua valenciana que mai podrà ser l'ABL ni aquelles altres entitats o institucions que convertisquen en ella. El tracte jo no tinc res que veure, això ho va fer el comitè organitzador del Consell. Jo simplement no tenia ni la categoria per a poder presentar una ponència, sinó simplement una comunicació. També som com qualsevol de vosaltres d'ahí baix, no? O sigui, una persona que té un sentiment valencianista, que té una inquietud i que veu que aquesta normativa que en son dia va crear l'Acadèmia de Cultura Valenciana no ha aprofitat per a res. Per a mi, si no sé per què posaríeu els guionets, perquè això crec que és un catalanisme pur i dur, no ho sé. Però vamos, i no sé per què en cap continuen utilitzant el SADA i les desintervocàliques quan són coses que no tenen, que el valencià parla no les utilitza. I que clar, que la gent que segueix la normativa de l'acadèmia ja no escriga en les ades o en les desintervocàliques, sinó que damunt ja les pronuncia donant-les per vàlides quan el poble valencià no ho fa ni ho ha conservat, la veritat no ho explica. Jo crec que vosaltres potser podeu, no sé, demostrar-me que estic equivocat. Comencem Ja a contestar a parlar aquí. Bé, jo no vaig ni a contestar ni a dir res, simplement torna a recordar. És absolutament inútil la situació. Anem a veure, senyors. El senyor Pasqual Martínez va saber perfectament quasi que en les assemblees, quan té dit a la gent que n'hi ha, simplement gireu-vos darrere de vosaltres mateixa. La realitat és esta, no una altra. Vull dir, per mi, com si volen llevar les L's i les J's i les M's i les accents i tot el que mos dona la gana. Lleveu-ho tot, però és que no n'hi ha escriptors, lamentablement. No n'hi ha valencianisme, per si algun cara no s'ha enterat. Per si algun cara no s'ha enterat. Jo tenia a comptar una cosa similar, és dir, una pregunta malva, quants de si escrivim i llegim en valencià? Bueno, doncs aneu fent canvi. De totes maneres, parla de si... Que no és perquè siga pare de la criatura, que me té absolutament igual. És una qüestió de pragmàtica, vull dir, de realitat diària. No de que jo siga pare o Ximo siga pare de l'ortografia, perquè Ximo també era part de les coses i també se les utilitzava, però és de pragmàtica, no és una altra qüestió. De totes maneres, una cosa molt breu, se parla d'una possible influència de Xavier Orcall. Xavier tenia idea, a lo millor, de poesia o de no sé quines altres coses, però Xavier no era un tècnic, no tenia ni idea de lo que parlàvem nosaltres. I presidia les reunions. Damunt de la taula estaven no a Sols del Clerc, les normes de 32, les normes de Fullana, la tradició ortogràfica valenciana i, per últim, i en això vull insistir perquè ja m'han insistit diverses voltes en el tema, les conclusions d'un congrés no són vinculants per a res. Podeu fer una altra secció i fer una altra norma. Anem a veure, és que jo insistisc en el mateix, una normativa és totalment aleatòria. Insistisc en el tema. Anem a posar el famós cas. Creïlla, és que jo dic Ereguilla, és que jo dic Oroguilla, jo dic, a veure, com aclarim aquest tema? Hem d'anar buscant aquest equilibri, perquè llavors qui s'enfadarà serà l'altre. Les terminacions ara no estan sistematitzades. Si suprimim les terminacions ara, les quals jo soc partidari, però reconec que no és convenient. Tu pots dir exactament igual
que la H s'escriu però no se pronuncia, doncs conforme s'ha escrit per de les terminacions ara, s'escriuen però no es pronuncien. I aquí tens un munt de casos, en un munt de llengües, en aquestes incongruències per a uns, però per a uns altres no. Per a uns altres no, és dir, no hi ha ninguna seguretat de contentar a tots. I al final és per el que diem. Contentar a quants anem a fer ara canvis, eliminem la H. Jo per mi és més per eliminar la H, que això sí que no serveix absolutament per a res, que eliminar les terminacions, la d'intervocalitat en les terminacions. Bueno, jo en això de les terminacions he adaptat. Lo que sí que, quan jo era xiquet, sempre diem la cridar, el que feia la pallera major, la cremar de les falles, i arriba a una conclusió personal meva, i és quan se tracta d'un superlatiu, s'accentua eixa penúltima síl·laba i desapareix la d'interpolacalitat. Entonces, cridar, fem una torrada de xulla, pareix que fem una altra torrada, una gran festa, etcètera, etcètera. I això és el valencià viu. I és el que al final s'imposa. Jo estic segur que per molt que estiguen catalanitzant el Canal Noi, en les escoles, etcètera, etcètera, li faran molt de mal al valencià, però al final el valencià surarà, perquè no se pot anar contra manera ni contra les arrels d'un poble. I aquí al final, això que diuen els de més xiule cap a on, doncs nosaltres caparem. Yo veig que, com dius tu, que eres més partidari de llevar la H, serà la H, que les paraules acabades en ara, doncs home, jo, ara fa poc estava llegint el diàleg de la llengua, de les que saps que vol dir, doncs era partidari de la llengua vulgar, la llengua que parlava el poble. Ell també llevava la H perquè... Sí. Ell també llevava la H, però clar, ell era un gran defensor de la llengua que parlava el poble i per contrari que va guanyar el seu enemic, el negrica, no? Que ell vivia a l'Egrica. Clar, també, jo dic, per què no seguim el que han fet els catalans? Resulta que la normativa que va fer Pompeu Fabra resulta que era la menys científica de totes. Pareix ser que la del mallorquí era la més adequada, però no els interessava perquè políticament el que se coneix que avui els cacaus, les garrofes, Prat de la Riba, no li interessava ajustar-se a la normativa que va fer Fabra en base al dialecte barceloní i la mescla en els clàssics valencians. I què ens preocupa a nosaltres? Per què no podem fer nosaltres? Per què no podem d'una vegada per totes que el parlar viu valencià s'ajuste. No heu pensat vosaltres que si hagueu fet potser una normativa no tan genèrica com acabes de dir, en la que tratava de contentar a tots, però que jo entenc que el que estàveu fent era seguir el Consell de Fabra, el famós Consell de Fabra, que procuraren descastellanitzar el valencià i que procuraren acostar-se als clàssics. Quina mania en els clàssics. Quan la veritat és que els clàssics no tenim ningú magnetoscop a saber si els clàssics realment parlaven així, o estaven seguint també
el que era la tendència o la moda dels de la llengua no que els presenti. Home, anem a veure si alguna vegada ens ajustem al parlar-nos valencià. Perquè jo me'n recordo, quan era xicotet, no sé si era quan compraven en ma casa el Levante, perquè era l'època de Franco, entonces se comprava el Levante, y bueno, ahí tenía una columneta que era el coche de Millo. Bueno, claro, ell escribia en una normativa castellana, però bueno, bé, aproximadament, no vull dir jo que ens ajustem a una normativa castellana, però que si vosaltres llevareu ICES, com tu moltes vegades tu has dit, n'hi ha que, com dius, Ximo, que tu això ho saps dir molt bé, n'hi ha que llimar les diferències, recorda'm, quan tu parles d'aquestes coses, que no n'hi ha que acostar-se al català, o sigui, n'hi ha que buscar les diferències en el català i marcar les diferències en el català, m'he comprès? Bueno, doncs, si és el mateix que estic demanant jo. I si vosaltres feu una normativa que s'ajustara més al parlar del poble, doncs el poble se llançaria, ho trobaria més fàcil i ho trobaria més. Jo crec que les coses estan derivant perquè sí. En principi ens havíem reunit per parlar de les normes de l'acadèmia en el seu 30 aniversari. Miquel diu coses molt interessants, però que crec que avui estan fora de lloc. Perquè estem en el 30 aniversari de les normes de l'acadèmia. Normes que jo les vaig firmar en representació del grup. I quan jo firmo una cosa em compromet per tota la vida. I jo continuo mantenint aquestes normes de l'Acadèmia de Cultura Valenciana. Tant és així que en una entitat que me digna presidir, com és el Cavaller del Centenar de la Ploma, s'aprova les normes de l'Acadèmia de Cultura Valenciana, i no fa tants anys. Vull dir que on estem, ho estan cultivant. Que hi ha coses que no ens agraden indiscutiblement. Jo dins del moviment valencianista, avui en dia, hi ha moltes coses que no m'agraden, que me desgarren el cor, que veig que fiquem la pata una vegada rere d'una altra i no escarmentem, que no sabem aprofitar la força de l'enemic per emplear-la en la seva contra. Jo me'n recordo al principi, quan estava el tema de la senyera, ja anava parlant per ahí per els pobles, i venien els pànquers, i estaven sempre allà en un grup de pànquers, i hi havia un moment que jo deia i no m'hi ha dret al centralisme de València ciutat. I entre ells se miran con director y este tío, ¿qué lo que ha dicho? Diga, no hi ha dret a que la bandera de tot el regne se la vulguin apropiar només que per la ciutat. Els havia fet pols. Els havia fet pols. Perquè quan s'alçaven, no és que això és la bandera de la ciutat, vostès dels centralistes, vostès dels que volen privar-li al regne de la senyera perquè siga només que de la capital, vostès són centralistes, els havia fet. Jo me'n recorde en l'any 82, 50 aniversari de les normes de Castelló, i me n'ania a parlar en Xavier Cat en l'editorial del Senyor Segura. I li vaig fer una proposta, li vaig dir, mira, estan tirant a Castelló contra València en aquella època, el tema de les normes de Castelló, que aquí se pensen que són més castelloneres que la Magdalena, i és fals, però aquí s'ho creuen. I el catalanisme està tirant a la gent de Castelló contra València en motiu de les normes. Per què no fem una cosa? Anem a reunir-nos les entitats culturals del Regne de València un dia en Castelló, en l'Hotel del Golf, com vos parega.
passem un dia de xaula i a mitja vespre convoquem els mitjans de comunicació de Castelló i de València. I allí fem una declaració. La coordinadora d'entitats culturals presidides per l'Acadèmia de Cultura Valenciana en homenatge a les normes de Castelló, primer pas de la unificació de l'ortografia valenciana i fidels a la seva lletra i espírit, declarem que evolucionen en i traguem les normes actuals de l'Acadèmia com a normes actualitzades de Castelló. A partir d'ahí, el PSOE mateix que ha aprovat en Congrés les normes de Castelló, quan discutam, farem les progressistes o les conservadores, les normes de Castelló actualitzades o les antiquades. Ja els havies fet molts. Bueno, agarrar un gran cabreig que no, que el que n'hi havia que dir era, en contra de les normes de Castelló, normes del 32. Jo li deia, mira, jo puc dir 1000 vegades normes del 32. És una vegada que és canaitana, normes de Castelló, pues són normes de Castelló. Aprofitem-se de la inèrcia de la força del enemic, que no es van lluir. Bueno, pues no n'hi ha de castigar. Això te dic que estem on estem, moltes vegades, però la nostra borrera, res més. Bé, anem a un torn de preguntes, però com és l'hora que és, vos pregue que siga una pregunta, no un discurs. O sigui, que vull preguntar, que preguntes escuetes i dirigides a algú. Gràcies. Jo, és que desgraciadament, tinc que estar d'acord completament amb Toni Fontells. Desgraciadament, perquè me mereix per un ambient cultural faller i veig com se parla actualment de les comissions de falles, no per la gent major, sinó per els que venen darrere, que ahí és on està el perill. Entonces, no m'explique com estem en el segle XXI i encara se gastem en un diccionari, tenim que gastar-se 10.000 peles en un diccionari, quan avui en dia la gent és molt còmoda. La gent escriu en castellà, apreta una tecleta i el salt català. Ja està. I nosaltres encara estem així en el segle molt passat, i desgraciadament tinc que donar raó, Toni, perquè ahir molts estan guanyant la batalla i està quasi perduda i serem un moviment, com tu molt bé has dit, residual. Només dic això. Que no es una pregunta, es una idea de que en realidad tenéis razón de que no se puede cambiar ahora y que la cuestión no es una escritura nueva ni una gramática nueva, sino simplemente una política nueva. Si estuviéramos en el poder, podríamos hacerlo. Mientras no se consiga, no se podrá hacer nada. Y si nos movemos, será un poco en vano. Lo única es la política. Hola, bona nit. Mira, volia dir-li a Fontells, és Fontells i tal, que no m'explica com teniu aquest desànim. O sigui, com a
com a gent que volem perpetuar, seguim valencians parlant la llengua valenciana. Jo te tinc que dir que he començat a escriure fa 4 dies, però fa 4 dies i pensa plegar fins al final. Fem totes les faltes del món, però pensa plegar fins al final. I en quant a passar-ho, pensa passar-ho a muerte. Pese qui li pese. Lo que ha dit així la companyera, esta senyora, de que és de tipus polític, és de tipus polític. I una altra cosa, encara que vaig deixar a Saltomata per acabar la presa. O sigui, tu has dit que si no són quasi gent, doncs tens tota la raó. Però és que la gent, tu vius així, per exemple, en joventut, que hi ha un pegote, no sé on estaran, segur que amb les seves obligacions, o sigui, però sí són gent. I se lleguem a doblar el braç, no l'anem a doblar. El que sí que m'agradaria és tindre-vos a vosaltres, els filòlegs, en un poquetet més d'ànimo. M'agradaria, com a valenciana. Moltes gràcies. Gràcies per les paraules d'ànimo, però, com diria jo, és que el que dic Jurado, les timbres de falla, les falles, simplement ja que anar per ahí, és que hi ha els xiquets de 9, 10, 11, 12 anys que corregeixen els pares. És que en l'escola se diu així, i hi ha col·legent que diu habitualment, vull dir, ja parlant amb nosaltres, i en l'àmbit, tot, vull dir, de la forma més natural, el que era estrany en un moment, ara és absolutament normal, i ho serà cada volta més. És que ho serà cada volta més. El desànimo, anem a veure, el desànimo entengues com a realisme, entengues com a realisme, com a pragmatisme, el que ha dit la senyora esta, vull dir, jo sempre he defès, i mira, m'han acabat de donar el som de fa dels 25 anys, en el qual hi ha una entrevista meva que dic que això de separar la política de la cultura, tot això és mentida. Tot això va ser un rotllo en una història molt espontània en un moment determinat per exemple, precisament Xavier Cas. Per a què? Per a separar-ho tot, per a controlar més les coses. Però està clar que l'ABL ha sigut creació política. El que ha dit l'Institut d'Estudis Catalans és creació política. La pròpia Acadèmia Cultural Valenciana és política. I així o se fa política o anem-se'n a casa. I com lamentablement s'ha perdut la política, queden les bones voluntats. Nosaltres estem així. I el meu Ximó, si no ho dic jo, a nosaltres ens oferiren, tant a ell com a mi ens oferiren entrar a l'ABL. Així no era clar. Una nit el nostre pare, qui podia fer-ho? Qui podia fer-ho ens digué, voleu entrar? Ens direm que no tenim un interès. Sí, acabarem, ens han tirat de l'hora pena, ens han tirat de l'acadèmia, els propis valencianistes. Vull dir, jo tinc una carta i ell la té, és que me sap mal perquè jo, vull dir, jo vocació màrtir no en tinc, ni m'agrada, i això és ras, però jo tinc que ell té una carta en casa del senyor Simó Santonja, de cada de l'Acadèmia Cultural Valenciana, agraïm-nos els servicis prestats i que ja ens veurem en una altra ocasió. Després de quants anys, després d'estar 20 anys fent-los, mira, no vaig dir la paraula, fent-los el treball brut, i per tenir sense cobrar un duro, ara ens agraïm els servicis prestats, i ell està així, i ell està així, i si vol que ho diga, perquè ens creiem això. És a dir, nosaltres estarem ahí, però la realitat, sentint-ho jo molt més, probablement, pues sentint un poc menys que tu, o igual, la realitat és la que n'hi ha. La realitat és la que n'hi ha. Les falles són quasi de les primeres que canviaren l'ortografia quan els apretar la conselleria en seguida per el premi de 600 euros. No? Jo sé que xular. L'últim congreso ayer es va fer en la de la universitat, allà en el camp de Sant Gerds. Jo vaig ser un dels delegats i allí s'ha aprovat continuar les normes de l'acadèmia. Una altra cosa és que no tenen ni idea de lo que són les normes de l'acadèmia, ni lo que són les normes de Santiago, ni lo que són res de res. En el últim congrés se acordó adoptar la normativa de la ABL. La Junta Central Fallera es un ente autonómico, o sea, que es un organismo municipal y tiene que adoptarse a esas normas.
Pero que les falles Les és comissions independentment poden fer el que li doni la gana, però el reglament faller ho fica així. Jo, si em permeteu, però que heu dit el desànim, a mi el que em desanima és que se me qüestionen ma casa. Aquest és el tema. És a dir, jo sé qui està enfront meua, els conec, sé com són i sé com lluitar contra ells. El que no puc i cada volta soporte menys és tindre que anar torejant al meu costat. Efectivament, per estar sempre en el mateix lloc, se mos ha qüestionat i diuen, no, guapa, tu no has canviat, no vas anar cap al camino de Dios, pues fuera d'aquí. I així estem, és a dir, això és el que ens ha passat. Jo estic en el mateix lloc, igual que Toni, igual que Manolo, igual que molts, igual que tot, bueno, jo crec que d'ací tots és de segur. Justament per això estem desbandats, és a dir, per ser fidels a una ideologia, a un pensament i a on creiem que teníem que anar. I jo crec que el que més dol és quan t'estan qüestionant des de dins. I per això, no sé, bueno, jo fa uns dies havia donat una conferència en una falla que estava jo a mi i jo crec que tot al final tindrà solució. Per què? Perquè el descrèdit tan gran que ha arribat la política i els polítics actuals i el sistema polític actual, quan caiga, caurà tot aquest esperpento que han fet. És que no va caure. No va caure. Perquè no tenim força política. I no va caure. La que tingueren, desgraciadament, mos la va jugar. Mos la va jugar. I és vergonyós que al cap de 30 anys estiguem així qüestionant que si fiquem el guió i quitem l'ala o la madrina. El que tenien que estar és totes aquestes entitats que han brotat com si foren, hojarasca que diuen, que caben totes en un taxi, perquè n'hi ha entitats que són 2 o 3, caben en un taxi, que se dicen aquestes tonteries i tinguem unió i no se mirem el melic tant, i apoyem el que està aprovat fa 30 anys. Mireu con la BL de recteta i estan fent el que els dona la gana. No tenen ninguna posició. Estem tragant perquè els mateixos nostres, els que diuen que els nostres han venut. I mentre tinguem aquesta fotografia que dona molts diners, trobarem menys intel·lectuals com Ximo i com Toni que estiguen en nosaltres. Perquè la pela és la pela. I ja està. I són els mateixos nostres els que ens han traicionat i no anirem a ningú puesto. Perquè els mateixos que diuen que avui estan encapçalats els partits xicotets que no anem a fer res en les eleccions, no se fiquen de acuerdo. Para tindre una sola és un mit, perquè no ho tenen clar. Entonces no anirem a ningú puesto. Todos queremos ser el número 1 y ahora si nos coloquen en las próximas en las listas del PP. ¿Vale? Y no tienes que ir. Però jo dic que pense que això caurà perquè, per exemple, un dels 2 partits que crearen la Constitució espanyola d'ell no queda res, què queda de l'11? Direu si era forta i tenia el govern, El mateix poder judicial. Cada dia està més desprestigiat. I en molt mal remei hi ha que ficar-li. I és una de les bases de la democràcia. Ja no parlem de la separació de l'executiu i el legislatiu, que tot és mentira. El que guanya la majoria del legislatiu forma l'executiu, que són els capos del partit del legislatiu. De separació del poder, res. Però és que la gent
cada vegada ves el desprestigi més gran que n'hi ha. Vosaltres fixeu-se el PSOE lo que era, lo que és i lo que està arribant a ser. O no vos preocupeu que el PP 3/4 de lo mateix. Sí, però quan ja ens haurem mort tots. Cosa és que des del riu Jaume cap així s'ha mort molta gent. Sí. Bueno, pues ha escoltat molt atentament i veig pues, que pràcticament coincidiu tots en el fundamental, a part o a banda anècdotes. Comprenc perfectament la desesperació de Toni i de Ximo. És normal i humanament passa massa. Ho he de dir que estàvem inconscientment mesclant planos. El plan filològic científic i el plano polític. I n'hi ha que separar-ho perfectament. Si l'acadèmia esta que crearen, o l'acadèmia que crearen, haguera tingut una actitud valenciana, avui estaríem parlant i discutint d'unes altres qüestions. La ciència no exacta és discutible, no n'hi ha dogmes. Podríem estar matant-nos i discutint-nos, però des de la valenciania. El que avui s'està discutint és des de la catalanització. En conseqüència, no devem de mesclar planos. Les societats passen. El que avui pareix que està tot perdut, demà pot canviar. Partits omnipotents s'han enfonat. L'important i el que vos demane perquè teniu capacitat, sabeu i podeu, junt en tot l'apoyo de les demés entitats que puguin quedar al marge de diferències, és mantindre el foc encès, perquè les circumstàncies canviaran. I quan canvien les coses, com bé ha dit Pasqual, l'àurea sempre torna al camí. Avui en dia estic totalment d'acord amb Toni en què han malbaratat una generació. I t'ho dic dient des de la professionalitat. Avui he estat jubilat, però en el meu institut, les Collbanyes, tota la gent, els comissaris polítics allí instal·lats, però també t'he de dir una cosa, que s'exasperaven perquè tenien un enfrontament contínuament amb els alumnes, tenien un desprestigi i qualsevol que els atisara un poquet se tiraven contra el professorat. O sigui, que vos ha faltat possiblement habilitat. I en quant a partits, mireu, el Partit Popular avui omnipotent, així en el nostre regne, avui maldita comunitat, si n'hi haguera un núcleo allí agitant, votava per les aires. Avui tenia jo una conversació amb una persona que deia, yo no soy valenciana, pero bueno, os entiendo, pero es que como no sabe nadie exponer estas cosas, l'altre dia donava una conferència castellana. Era la teva història que va ser. Una persona s'isqué li encrespava dient que el que estava li pegava una carpetada i fora l'assumpte. Si hagueren hagut allí 3 o 4 o 5 persones tratant-lo i dient les coses clarament i en d'urea, s'ho pensarien 2 voltes en els actes polítics. Però des de dins, evidentment jo no vaig entrar mai en el Partit Popular, però moltes voltes falta habilitat en el plantejament. En fi, no vull cansar-vos més, simplement animar-los a que el foc se mantinga. I quan les circumstàncies canvien, així està el treball fet, que podem discutir, però des del valencianisme.
anys que estic militant en el valencianisme, però sols fa 2 anys que estic a Sinagut. M'ha atrevit a escriure un xicotet llibre en el que dic que tracta d'escriure les normes del Puig o de l'acadèmia. Que estic d'acord que tenim que tindre algú que ens diga quines són les normes, que les vaig adaptant al parlar del poble. Vull fer un comentari sols. La meva alegria més gran de l'últim 9 d'octubre és que érem unes 200 persones així en el grup i 150 eren joves, amb la qual la flama se mantindrà en seu. Molt bé, donem per tancat aquesta taula rectangular i vos dic que el Premi Lleialtat d'este any és Pepe Payà, que no ha pogut vindre i que vos convoque per al 31, l'últim dijous de mes, per a veure que vindran els poetes valencians. Bona nit i hasta una torera.